Benjamin Britten, opus 34. Els instruments de l'orquestra. El compositor anglès Benjamin Britten va compondre la seva peça exclusivament per presentar els instruments de l'orquestra. En va dir guia d'orquestra per a gent jove. Molts instruments estan emparentats, es toquen més o menys de la mateixa manera i tenen un so semblant. Aquí tenim quatre famílies d'instruments, els instruments de corda. Els instruments de vent de fusta. Els instruments de vent de metall. I els instruments de percussió. Amb un tema del compositor anglès Henry Purcell es presenta tota l'orquestra. A continuació, cada família d'instruments interpreta aquest mateix tema separadament. Els instruments de vent de fusta són els parents nobles del simple xiulet dels infants. Els primers instruments de vent de metall van ser les trompetes i els corns de caça. Aquí en tenim la generació més jove. En els instruments de corda, les cordes poden ser fregades amb arquet o polsades amb els dits. El grup de percussió conté timbales, bombos, timbals, platerets, tot el que es pot percudir. Després de la variació dels instruments de percussió, tota l'orquestra repeteix novament el tema sencer. Ara es presenta cada un dels instruments amb una variació pròpia. La flauta abans era de fusta, té un so clar. El flautí o piccolo, en canvi, té un so estrident. Els oboès també són instruments de vent de fusta. Tenen un so suau, planyívol, però poden tenir molta força si el compositor així ho prescriu.
Els clarinets són molt mòbils. El seu so és dolç i equilibrat. El fagot és el més gran dels instruments de vent de fusta i és també el que té la veu més greu. I ara passem als instruments de corda. Les veus més agudes de la família, els violins, són els que comencen. Toquen en dos grups, els primers i els segons violins. La viola és una mica més gran que el violí i, per tant, sona més greu. El violoncel és afinat una octava més greu que la viola. Té un so dolç i vellutat. El contrabaix és l'instrument més greu de la família dels instruments de corda.
L'arpa té 47 cordes i 7 pedals amb els quals es pot canviar l'afinació de les cordes que són polsades. En la família dels instruments de vent de metall comencen les trompes. I ara, les trompetes. El trombó té un so feixuc i metàl·lic. La tuba és l'instrument greu que l'acompanya. D'instruments de percussió n'hi ha molts. Aquí presentem els més coneguts. En primer lloc, les timbales. El bombo i els platerets. La pandereta i el triangle. El timbal i les caixes xineses. El xilofon. Les castanyoles i el gong. I abans que comenci tot el grup,
Benjamin Britten ha desmuntat tota l'orquestra. Ara la torna a muntar amb una fuga. Els instruments entren l'un després de l'altre en el mateix ordre de la presentació. Comença el flautí. Poc abans de la fi, el metall ens recorda de nou el bonic tema de Henry Purcell, mentre la resta de l'orquestra acaba de tocar la fuga de Benjamin Britten.